En plena protesta, i com veiem fa un momentet ens contava, i està Ainhoa, que els llauradors continuen tancant l'autopista 3. Conta'ns, si hi ha alguna novetat, Ainhoa? Doncs, Timo, a l'inici del programa us contàvem que els llauradors havien tallat esta Nacional 3 a l'altura d'Utiel, però fa uns moments que els agents de la Guàrdia Civil ja han habilitat un cordó per a restablir el tràfic en esta carretera. De fet, ara mateix s'està produint una negociació entre les autoritats i els agricultors. Nosaltres hem estat tot el dia amb estos llauradors de la plana d'Utiel-Requena. Des de les 8 del matí s'han produït talls intermitents, concretament a l'A3 a l'altura de Requena, unes 300 persones en diversos punts quilomètrics molt propers en períodes de 15 minuts passaven caminant per l'autovia, paralitzant els dos sentits de la circulació fins que la Guàrdia Civil aconseguia dispersar-los. Ho han fet a peu esta vegada perquè asseguren que les autoritats ja els han tallat totes les entrades. Però no són les úniques mobilitzacions, també s'han produït talls en altres localitzacions del territori, com al polígon industrial de Riba-roja, a la CB32 a l'altura de Massalfassar, a la Ronda Nord de València o a l'A7 a l'altura de Torrent. Segons s'ha anunciat la delegada del govern Pilar Bernabé, aquestes manifestacions dels llauradors han produït un centenar de denúncies i també un detingut ahir ací a Utiel. Però, malgrat les conseqüències, els llauradors continuen lluitant pel que pensen que és seu, perquè tenen molt clares les seues reivindicacions.